Així començava la presentació a Ciutadella del Semblaveu, amb el cant a l'unisón a l'esperit, a la ruana breu, de tots els assistents. Fa més d'un any que el cas de la destitució d'una catequista per haver-se casat amb una dona va obrir el debat al voltant de la diversitat sexual en l'Església de Menorca. I precisament amb l'objectiu de promoure aquest debat és que un grup de persones creients s'han constituït com a associació, una associació que té la voluntat d'anar més enllà en aquesta qüestió i moltes altres. I que el nostre objectiu no era que na Carme Mascaró, en aquell cas, que era la catequista, tornés a fer catequesi, sinó que aquestes situacions no es repetissin, no? Que es pogués obrir una mica de debat, que es poguessin qüestionar aquestes coses i que volen continuar a dir l'Iglésia, però mos feia mal. La teòloga valenciana Montse Escribano va fer costat al col·lectiu durant el que fou el seu primer acte, qui va incidir en la necessitat de dialogar i reflexionar des de la convicció que l'Església no ha de ser excloent. Sempre que parles d'aquests temes, sempre n'hi ha algú que es dona o bé per al·ludit o bé ofès. I crec que són temes que, bueno, que duen una mica de controvèrsia però estem en un temps de diàleg dins de l'Església, estem en un temps de sinodalitat i, per tant, jo crec que si ens atrevim a fer un pas i a dialogar en serenitat. A més d'ella, van ser una cinquantena de persones les que van omplir la sala d'actes de l'Institut Josep Maria Cuadrado per acompanyar el Semblaveu a fer les seves primeres passes en públic, un camí que tot just comença i que inclourà diferents activitats i iniciatives al llarg de l'any, la primera el pròxim 8 de març, el Dia de la Dona.